Doncs sempre has de tenir l'esquena endavant per llavors poder anar cap endavant. Si l'esquena està recta i cap enrere, el cos se'n va cap enrere i la bola va cap a baix. I aquí fallem. El Ramon corregeix a un dels alumnes dels cursos de tennis de taula que s'imparteixen diàriament al complex esportiu Reina Elisenda a Sarrià. Aquesta és la sala més gran de Barcelona per practicar el ping-pong. El tenis taula el més important és la coordinació. Té molt a veure amb moviments curts i que estiguin ben realitzats, que no siguin ni corbes ni que es desperdici el poc temps que tens per fer-ho. I aquest és un altre aspecte també important, el temps de realització dels moviments o el temps de càlculs de resposta. És un esport minoritari, però en els últims anys els usuaris d'aquesta sala han crescut considerablement. I és que la Federació de Tenis de Taula treballa en la promoció d'aquest esport amb programes com el de ping-pong per tothom. És molt conegut perquè tothom, si fa o no fa, ha jugat algun cop, però el pas a fer d'una manera regular potser és el que falta. I això és el que estem intentant des de la Federació, doncs, de possibilitar que la gent que vulgui jugar d'una manera regular ho pugui fer. Diuen que és un esport que pot practicar tothom a partir dels 8 anys. El Pere Molet, per exemple, està a punt de complir els 80 i juga des que es va jubilar. Sí, a mi em diuen diversos desitjos, entre els 5 que pugui dominar, aquest serà un d'ells. Vindre a jugar al ping-pong. Necessites moviments, salts, musculatura, respirar bé i, a més, necessites també doncs, una tècnica. A més dels beneficis físics, el ping-pong també té una funció social important entre la gent gran. Els amics jo els tinc aquí, no els tinc allà en Visc. I aquí fom un grupet d'una edat aproximada i hem trobat un espai que ens relaxa molt.